El Sàter Blanes va superar dissabte clarament en el derbi al Massanet, un derbi on tots dos equips arribaven molt necessitats de punts. Potser per això a la primera part no hi van haver ni gols ni gairebé ocasions, tot i que les millors van ser desaprofitades pel Blanes, per exemple aquest penal que Calonge atura Benito. A la represa i després d'uns moments d'incertesa, fruit del gol de Marroca al minut 27, de seguida va començar el recital del Blanes amb un inspiradíssim Dani Rodríguez que acabaria amb 4 gols. Van ser 5 minuts apoteòsics on el Blanes aconseguia de jugada l'1-1, el 2-1 gràcies a aquest bon xut de Jepi Selva, el 3-1 amb aquest altre gol de Dani Rodríguez i el 4-1 amb aquesta falta directa que llançava ell mateix. Amb un hat-trick ja a l'esquena i amb el rival tocat, Rodríguez encara tenia forces per marcar una altra falta directa i posar el 5-1. Dóna confiança a fer gols, però bueno, jo sempre he estat molt conscient de que avui els he fet jo, demà els farà un altre i se't treu un pes de sobre perquè anàvem jugant partits i no arribava a la victòria, no? I nosaltres personalment pensàvem que no estàvem fent les coses malament, no? Simplement és allò que havíem entrat en una dinàmica molt negativa i a partir d'aquí doncs, no hi havia manera de sortir-ne, no? Amb el partit ja decidit, el Massanet va fer l'intent de recuperar-se després d'aquesta blava directa que va rebre el porter del Blanes, Ernest Freixas, per aixecar l'estic. Amb Serrano sota els pals, Marroca reduïa diferències, però Jepi Selva feia el 6è pel Blanes després de fallar prèviament una nova falta directa a favor. La mala sort s'ha de canviar buscant canviar la mala sort, no? Però bueno, el resultat, l'important era guanyar, francament no era una altra cosa. Jo, sincerament, li dedico la totalitat de la victòria al Suca, perquè sé que ho ha estat passant malament i que no... Aviam, és un entrenador molt qualificat i quan van mal dades, I aviam, jo en 3 dies poca cosa he pogut fer. Després del partit, qui no estava tan satisfet pel resultat era Marc Siscar, que amb 0 punts sumats en 7 jornades podria ser cessat del seu càrrec. La veritat és que amb 0 punts, si avui era la 6a jornada, doncs la situació és complicada i podríem dir crítica, no? Però independentment d'això, nosaltres som conscients de que això és molt difícil, que és molt llarg i estem aquí per treballar i continuar treballant i intentar tirar això endavant. Sí que me poden fer fora, això pot ser que sí, que passi dilluns, dimarts o poder demà, però nosaltres hem de pensar en treballar, en recuperar els jugadors i a fi i a cap això ho fem perquè ens agrada i ja està. Llavors no li veig més problema, Amb aquesta victòria, doncs, el Blanes agafa una mica d'aire a la classificació, tot i que encara està a la zona perillosa de l'Hockey Lliga. La taula l'encapçala encara el Barça i els altres 3 equips gironins són 7è, 11è i últim respectivament. La setmana que ve el Blanes haurà de confirmar la seva revifalla al camp del Vilafranca.